mediació del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya, abans Centre de Mediació Familiar de Catalunya. Arrel de l'aprovació de la nova llei de mediació, doncs ara hem canviat de nom i també s'ha augmentat substancialment tota l'àrea d'intervenció de mediació. Ja només treballaríem amb, no solament amb mediació familiar, sinó la mediació en l'àmbit civil general i tot el que abarca el que és el dret privat. Nosaltres com a grup estem des de l'any 2006 a la plataforma eCatalunya i som, en aquell moment érem, i actualment som, al voltant de 1.500 persones que formarien la comunitat i que, diguem-ne, que estem tot el col·lectiu en el sentit de que la plataforma l'utilitza el centre de mediació com a eina de comunicació del centre cap a les persones i també com a eina de comunicació entre els grups. Una altra característica de la nostra comunitat és que cap, o només una o dues persones, però mira, cap està vinculat laboralment amb l'administració. És a dir, estan vinculats amb el centre de mediació perquè són mediadors habilitats, però no tenen relació laboral. Durant l'any 2006 i durant l'any 2007 es va treballar a través de la plataforma i es va treure molt profit especialment del fet de poder fer les sessions metodològiques i emetre-les de forma directa amb un conveni sobre mediació i després també de forma diferit a través d'un arxiu en el qual qualsevol membre de la comunitat pot veure aquestes sessions i també el fet de poder enviar a partir de l'any 2007 un newsletter setmanal a Infomediació, que en aquest moment anem pel número 130, i que és l'òrgan de comunicació del centre de mediació. En l'any 2008 ens vam constituir com a comunitat de pràctica, pròpiament dita, i es va optar per generar que cada any hi hagués grups rotatoris d'entusiastes en funció d'una necessitat detectada. Per tant, l'any 2008 es van generar fer dos grups de treball operatiu. Un va elaborar un producte que va ser un decàleg de bones pràctiques de la mediació ciutadana i comunitària que es va acabar cristal·litzant en aquesta predicció d'un fulletó sobre mediació comunitària. L'altre grup va ser el grup de mediació i gent gran que també va fer un producte similar de bones pràctiques en mediació i gent gran i que està ara justament per editar. Aquests grups sempre estem parlant de persones externes i en aquest cas el coordinador d'aquests grups també és una persona experta externa. En el cas de mediació comunitària va ser l'experta Maria Moner i en el cas de mediació i gent gran va ser l'experta externa Imma Arnalans. El curs actual que estem de l'any 2009 hi ha un grup de treball operatiu que el producte que estem treballant en aquest any és la mediació a l'àmbit judicial, el que a vegades se diu mediació interjudicial, i està coordinat per quatre persones, dos experts externs que són Juan Santa Ocaña, que està aquí, i Francisco Molinero, que està aquest matí, i dues coordinadores internes que són Àngel Guillemat, que està aquí, i jo mateixa en la doble funció de coordinadora en aquest grup i de moderadora general com a suport logístic. Doncs aquesta és una mica el que estem fent i allò que a nosaltres ens ha funcionat bé ha estat que hem tingut la sort de que s'ha definit sempre, hi ha una definició precisa de la necessitat que l'organització té en un moment determinat. L'any passat ja es va preveure que amb la nova llei hauríem de treballar en mediació comunitària. Per tant, es va creure oportú de tenir un grup que treballés justament aquest tema i que generés aquest document que justament volem de començar a implementar l'any que ve. Perquè ara sí que ja comencem a... Tenim el producte i ja tenim algú amb què començar aquesta nova pràctica. Amb la mediació i gent gran, el mateix.
I amb el que esteu fent aquest any, que és mediació familiar en l'àmbit judicial contenciós, dona resposta a que arrel d'una experiència pilot iniciada en l'any 2006 amb antecedents ja en els anys 90, que cada vegada s'està implementant més la mediació en l'àmbit judicial i per tant hi ha la necessitat de crear una guia bàsica, un protocol, un document, algo que ens ajudi a la millor pràctica de tots els professionals que estem en aquesta pràctica i alhora també de crear consens amb tots els operadors que estan en el context judicial, jutges, fiscals, procuradors, advocats, altres operadors com són els equips d'assessorament, com són els clubs de trobada, com són, suposo que en deixo algú, altres professionals adients. Una altra qüestió que per nosaltres és vital és l'aposta, o sigui, allò que ha funcionat bé és que nosaltres sempre comptem amb l'aposta decidida del centre de mediació. És a dir, la nostra directora aposta pel programa i sempre és ella la que ens va darrere. Ei, va, vinga, tirem endavant, sempre ens entén. Això és impagable, aquest suport i aquesta... Vamos, que comptem amb ella. Per altra banda, ja s'ha d'adquirir la col·laboració valuosa de persones que no estan vinculades laboralment, doncs són entusiastes, estimen la seva feina i volen generar coneixement per compartir-lo i per tirar endavant la professió. I especialment les persones que venen de fora, o sigui, persones que estan vinguent de Lleida, de Girona i de Tarragona, i que per tant hem tingut que consensuar quan arriben els uns i a quina hora surt el teu tren i el darrer tren que surt cap a un on no sabem és a les 8 i per tant s'ha d'acabar a les 24 perquè no puguin perdre el tren. O sigui, totes elles, que suposo que en altres comunitats doncs, també aquestes instàncies donen. Allò que hem de millorar, almenys nosaltres, aquest any, la percepció és potser millorar les dinàmiques de treball a les trobades presencials amb allò que incrementi una mica el que és la satisfacció personal i individual. És a dir, les persones bé, ens trobem, parlem i tal, però sembla com que després la persona que se'n va no sap si ha produït, si se va amb alguna cosa que li pugui funcionar. Potser també això és donat que estem obrint un nou camp, que hi ha poca pràctica i que potser el que hi ha és moltes ganes de treballar, de aprofundir, però en aquests moments encara poca pràctica. Potser també el que falta és veure implementats els productes, és a dir, si tu saps que l'any passat hi ha hagut uns grups que han estat treballant i saps que els productes, aquests productes no s'han implementat, jo crec que, almenys en el nostre grup d'aquest any, generar millors pràctics, millors dinàmiques, les trobades presencials, podria ajudar el fet de començar ja a veure una mica el producte final per què servirà. I allò que provarem després de la jornada de bones pràctiques, però crec que ja fa estona que ho estic dient, que és dedicar temps i recursos a que els productes es facin realitat. És a dir, que arribin no solament a les persones que els han fet, sinó als destinataris. I els destinataris són els mediadors i tots els operadors que ens envolten, donat que la nostra tasca dintre del que és la societat encara és una mica desconeguda i el que també encara falta és com encaixem els professionals del nostre col·lectiu amb la resta de professionals que estan en la societat actual. Molt bé, moltes gràcies.